Tot apunta que la detenció d'avui està relacionada amb l'encàrrec d'unes obres de construcció que no van arribar a fer-se mai i que l'empresa funerària va abonar. L'origen de la detenció d'Òscar Collado ha estat una investigació sobre els comptes de l'empresa funerària municipal. L'Ajuntament va remetre documentació a la Fiscalia sobre el pagament de més de 7.000 euros en fons públics per sufragar viatges privats de Collado i de l'expresidenta de l'empresa funerària, Marina Sanz, durant la passada legislatura. Quan vàrem estirar una mica de fil i vàrem repassar factures i contractes, vàrem trobar coses que, pel nostre punt de vista, sí que suposaven indicis d'irregularitats. I aquests documents, aquestes factures i aquests contractes, les vàrem posar en mans de la Fiscalia. La responsabilitat penal la determinaran els jutges, com és natural i com no pot ser d'una altra manera, però altres tipus de responsabilitats s'han de fer davant l'opinió pública i davant els electors i davant els ciutadans, que són els que paguen els imposts i els que paguen aquestes factures. En aquests moments, l'exgerent d'aquesta entitat, Òscar Collado, i una segona persona de la qual no ha transcendit la identitat, continuen a les dependències de la policia. A les darreres hores s'han practicat dos escorcolls, un al domicili del detengut i l'altre a l'empresa d'assegurances on treballa. No es descarta que hi hagi més detencions.